Jaume Anglada va presentar ahir a l'Auditorium de Palma el seu darrer disc, Tempo Sinfónico. El cantant versiona els seus temes més coneguts per interpretar-los amb l'Orquestra Sinfònica de les Balears. Ahir, per cert, a vespre, la Sinfònica el va acompanyar en la presentació d'aquest disc en el que ha participat en un dels temes el cantant Miguel Ríos. Y si queda mi recuerdo, que sea más loco que cuerdo y así. Estava nerviós, com va confessar als espectadors, i no era per menys. Jaume Anglada presentava nou disc davant d'un auditorium gairebé complet. Tempo Sinfónico, el nou treball del cantant, és una mena d'experiment. Mescla el seu rock característic amb els acords d'una orquestra sinfònica. Ahir, la de les Illes el va acompanyar sobre l'escenari. Tot un espectacle. No és ni rock, ni pop, ni folk. No me vull encasillar ni vull només tenir clar un mateix estil. Són cançons, és música, i en aquest cas, en aquestes cançons, li donem una dimensió diferent, no? I tenen molta màgia, és com donar un 3D, és com fer un avatar de la teva cançó, no? Del marinero, su mejor vuelo. Aquesta cançó, Palma, és una de les dues composicions noves que es poden trobar en el disc. L'altre tema inèdit és Madrid, també dedicat a una ciutat. Assegura que tant Palma com la capital espanyola és on es troba més a gust. La resta de composicions que apareixen al disc són els seus temes més coneguts. Madrid és una ciutat que m'acoix molt bé, que crec que m'estima molt i crec que forma part de la meva carrera. I Palma, pues, què t'he de dir de Palma, no? I no posa en dubte que tots els arjonguets pensam que és la ciutat més guapa del món. A Tempo Sinfónico, per primera vegada, una empresa privada, Oris, patrocina un disc de Jaume Anglada. Assegura que aquest és el futur. Com passa amb el futbol a bàsquet, el cantant diu que les empreses acabaran finançant els discs dels intèrprets.